pista. I va Miquel, jugador d'Indústries, amb Héctor. Bona jugada, som-hi, Miquel, marca-la! Gol, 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 gol! De Catalunya! Atenció al servei de banda, el rebot i el gol. Empata Andalusia amb la cama esquerra. David Parra col·loca l'empat, li ha afavorit el rebot. Miquel que torna a pista, l'autor de l'1-0. Jordi Sánchez, Miqui amb Jordi, som-hi, Jordi! Contra la Jordi, el rebot! Gol, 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 gol! Gol de Jordinho! Ara sí que Jordinho! Miquel amaga, se'n va del primer. Som-hi, Miquel, xuta, Miquel! Miñano, atenció a aquesta pèrdua de pilota. Hi va Carlos, molt bé Iker. Miquel amb Héctor. Diagonal cap a Jordi, som-hi, Miquel, has de fer. Amaga amb el primer, Miquel, l'atura el porter. Es manté la pilota viva, Héctor, l'atura un altre cop. Miquel amb Jordi, que la protegeix. Tenta la mitja volta, Jordi. Atenció a aquesta pilota, Miquel, cap a Jordi, xuta, Jordi! A punt, Òscar. Atenció a aquesta pilota de Jordi, som-hi, Jordi, Jordinho, Jordinho! Atura, Raúl. Diferència tant de pivot. Pressiona Catalunya, som-hi, Héctor. La recupera, juga amb Jordi. Aquest és Ethan, amb Héctor, i Héctor amb la cama esquerra. Mario, la pilota ha quedat enrere. La recupera Andalusia. És Javi Pérez. Atenció, Òscar, i el gol. Empata. Andalusia. Marca Òscar Gómez. Atenció, el xut. És un 2 contra 1. Som-hi, Catalunya. Arriba la tercera ajuda. Jordi Sánchez que va a Miquel. Som-hi, Miquel! Gol, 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 gol! De Catalunya! Aquesta pilota, Iker. La pilota i l'empat. Torna a empatar Andalusia. Torna a empatar aprofitant-se del rebot. Però el rebot se n'aprofita Eric Lucas, que aixeca el cap. Juga amb Miñano. Miquel. Cap a Geri, som-hi, Geri, mitja volta, Geri. El rebot! Gol, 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 gol! Gol de Catalunya! Ara sí, Geri! Bona passada cap a Geri, som-hi, Geri. Fota la Geri, aquest rebot. Redós, som-hi, Ethan. Ho ha llegit bé Òscar. Ara toca tornar, toca defensar. Atenció al rebot, Iker, servei de banda. Catalunya. Atenció, Jordi, que es queda sol davant del porter. Som-hi, Jordi, amb qualitat. La pilota al pal. Juga Miquel amb Jordi, la protegeix. Som-hi, Jordinho, som-hi, Jordinho. Gol, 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 gol de Jordinho. Ara sí, la mitja volta i cap a dins. Partit, hi ha 16 segons pel final. Jordinho ha marcat el cinquè. Atenció al rebot. I Javi Pérez, que escurça diferències. I final, final, final del partit. Victòria de Catalunya per 5-4. Sí, sabíem que era un rival complicat. Amb la bronca que ens vam fotre a Madrid hem sortit amb tot i al final hem aconseguit la victòria, lluitada, i esperar el rival demà per semifinals. Tope.
Bé, ha sigut un partit molt competit, molt, molt batallat fins al darrer segon, no? En el que penso que per ocasions de gol podríem haver matat abans, que crec que és la nostra assignatura pendent en aquest campionat, matar quan es dona ocasió, que tenim, que som superiors, que tenim ocasions. Al final sempre hem estat amb un marcador curt d'un gol i ells amb poc ens generaven perill, amb una pilota llarga, amb una situació d'estratègia, amb un rebot. Al final ells eren una selecció molt competitiva, que tenien clar el partit que havien de fer els 40 minuts. I després, els últims minuts de partit, amb la defensa de joc de 5, que la teníem vista en vídeo, crec que l'hem defensat força bé, excepte el faltant 8 segons, que ens tornem a desconnectar quan no podem desconnectar-nos ni una mil·lèsima de segon, perquè això pot costar molt car, no? I penso que ara, demà a les semifinals, doncs hem d'estar pendents de tots aquests detalls, no regalar absolutament res i seguir fent el nostre futbol sala.